abarca més de 60 quilòmetres de costa catalana. I en plena Setmana Santa moltes famílies se les pensen per fer vacances sense gastar gaire. I una opció són les cases de colònies. La Fundació Catalana de l'Esplai ha obert a les famílies 26 equipaments que normalment aprofiten els escolars. No és com l'hotel, però té el seu atractiu. Carregats amb maletes, sacs de dormir i sobretot moltes ganes de gaudir de la natura. Així començaven les seves vacances les 6 famílies que durant aquesta Setmana Santa estan gaudint de la Casa de Colònies de Viladoms de Baix. Estan acostumats a viure en una ciutat com Barcelona, Cornellà, i clar, viure a la natura no estan molt acostumats, no? I fer aquestes sortides doncs, els fa veure les coses de forma diferent. Dormen en habitacions unifamiliars, en lliteres i amb sacs de dormir. No és la comoditat de l'hotel, però famílies com la Calabuig asseguren que no els costa adaptar-se. Has hecho muchas excursiones de pequeño y ahora quieres también que los pequeños se adapten a lo que tú has hecho, ¿no? Pero en realidad son cómodas, son como literas normales, ¿no? En la que puedes tú traer tus sábanas y dormir como en casa, ¿no? Però la intimitat només a l'hora de dormir. Durant el dia... I fer excursions, jugar amb els amics, l'Aleix, la Martina, la Mar... Monitors com l'Isidre s'encarreguen de dinamitzar la jornada, amb activitats on aprenguin i gaudeixin tant grans com petits. Segons la Fundació Catalana de l'Esplai, aquesta Setmana Santa ha augmentat un 20% les reserves de grups i famílies a les cases de colònies, una forma de no haver de renunciar a les vacances al millor preu. Pensa que una família d'un pare, una mare i 2 criatures, tota la Setmana Santa a pensió completa els hi surt per 240 euros. Amb pensió completa, però amb responsabilitats, com parar la taula. I el més important, un espai de llibertat on divertir-se, però també desconnectar.